L'educació viva és una proposta pedagògica que es basa en 3 grans eixos. Per una banda hi ha l'aprenentatge actiu i vivencial, que implica diferents tipus d'aprenentatges i que incorporen l'aprenentatge autònom en els ambients i també propostes d'aprenentatge per part dels acompanyants, projectes, tallers, rotllanes, etc. Com a segon gran eix hi ha l'acompanyament emocional dels nens, és a dir, intentar tenir molta cura de les vivències emocionals que van tenint perquè es vagi desenvolupant una personalitat sana i equilibrada. I el tercer eix és les relacions, la comunicació i la participació de les famílies en el que és el diàleg sobre els nens. L'associació CAIEP ofereix diferents formacions d'educació viva, de diferents etapes i diferents temàtiques, i oferim 2 grans cursos generals o genèrics sobre educació viva. Per una banda hi ha el curs d'introducció i per una altra banda hi ha el curs de fonament. El curs d'introducció, com diu la paraula, és una iniciació a l'educació viva en què es presenten les bases. Hi ha sessions dedicades al coneixement de materials pedagògics, concrets per l'aprenentatge actiu i autònom. Hi ha sessions dedicades al desenvolupament d'estratègies per l'acompanyament per part dels adults, dels educadors i les educadores. Hi ha sessions dedicades a tot el tema de l'acompanyament emocional i l'enfocament sistèmic. I el curs de fonaments, experiències i recursos educatius és el curs més ambiciós que oferim des de l'associació CAIEP. És un curs de cap de setmana en què en cada sessió es presenten escoles consolidades d'educació viva. Hi ha també xerrades per part d'experts de l'àrea de les neurociències, de la psicologia, de la sociologia i de la pedagogia, i també hi ha tallers per al desenvolupament personal de recursos diversos per l'acompanyament pedagògic i l'acompanyament emocional dels infants. El que tenen en comú totes aquestes formacions de l'associació CAIEP és que no intentem tant donar mètodes, sinó el que intentem és afavorir que els acompanyants, que els educadors desenvolupin unes estratègies i unes actituds bàsiques per poder percebre el que és adequat en cada moment per als infants. És com tot el que jo ja sentia des de fa temps, però que a la carrera no ho veus, a l'escola on has anat no ho veus, a l'institut i tot plegat. I és com una cosa que portes dins, però que no saps ben bé que existeix. I per mi ha sigut com reconfortant trobar aquest espai de dir, ostres, això és el que necessitava, això és el que busco, i això és el que soc i m'agrada ser. El curs per aquesta part ha estat molt complet perquè cada setmana teníem 3 ponents. Sempre un d'aquests ponents era una escola que ja està funcionant, algunes eren més noves, altres portaven molts anys, i ens explicaven com ho feien, però veiem d'una manera pràctica i real com funciona una escola viva. Després hem tingut tallers on podíem experimentar, normalment d'una manera molt personal, com es descobria una altra mirada, com canviar la nostra mirada com a adults mestres, professors. Com t'has de separar i ser observador. I això costa molt de fer, perquè com a adults sempre tenim alguna cosa que dir, tenim alguna cosa que ensenyar, però si esperem, els nens poden aprendre o dir per si mateixa el que anaven a dir, ¿no? Yo siento que para alguien que está interesado en una educación vista desde otro lugar que no es el tradicional, introducirse a través de este curso o bien tratar de sistematizar a través de este curso las experiencias pasadas es una buena oportunidad.